La policia local tallarà de 3 del migdia a 9 del vespre el trànsit als carrers de Sant Jaume, Can Jacotot i de la plaça de Santa Magdalena. De 5 i mitja a 9 es tallarà el Born, Sant Feliu, Sant Gaietà, Joan Carles I, Unió, Jaume III, Baró Santa Maria del Sepulcre, Berenguer de Sant Joan, Bonaire i Concepció. No es podrà aparcar en tot el dia a la plaça de Santa Magdalena i a partir del migdia tampoc a Sant Jaume, el Born, Sant Gaietà, Can Esper, Jaume III, Baró Santa Maria del Sepulcre, Berenguer de Sant Joan, Bonaire i Concepció. De 3 del migdia a 12 no es podrà estacionar a Can Jacotot i Caputxines.